del diari basc Egin, on hi ha altres casos que es van fer d'una manera més de sotamà, com el cas de Mikimoto, amb el programa que va fer sobre la infanta Helena. Són casos de transgressió de la llibertat d'expressió? Jo crec que sí, els dos casos. En el segon estem parlant en una televisió pública, igual es plantejaria en un mitjà de comunicació privat, és el mateix problema, i és la llibertat de consciència i d'expressió que puguin tenir els periodistes. En quant que determinades crítiques o sarcasmes o ironies, cosa que en els altres països, pensem per exemple en Anglaterra respecte a la família real, són absolutament quotidians, mentre que en canvi a l'estat espanyol hi ha una mena de tabú al voltant del rei i de la família real, pel qual qualsevol cosa que es digui en un mitjà de comunicació, el periodista sap que s'està jugant el lloc de treball, com li va passar a Mikimoto. I això genera una autocensura que és inclús més perniciosa per la llibertat d'expressió que la pròpia censura feta per part de l'autoritat pública. En el cas d'Egin o en el seu moment de Buncaria encara parlem de situacions més complicades, perquè aquí són, pel fet de ser acusats de ser mitjans al servei del terrorisme, es fa una mesura cautelar pel jutge, que és tancar el diari, no intervenir-lo, no controlar-lo, sinó tancar-lo directament, i al cap d'uns anys aquell processament i aquella mesura s'aixeca, però clar, ja aquell diari ha desaparegut perquè un diari que es tanca no es pot tornar a reobrir, al cap d'un temps ja ha perdut tota virtualitat. Llavors estem parlant aquí de casos en els quals s'ha fet una condemna sense haver-se fet un judici, perquè el judici no s'ha arribat a fer mai, en el cas d'Egin, el cas de Buncaria està pendent, però el fiscal ha retirat l'acusació, però el que ningú pot ara és tornar a reobrir uns diaris que van ser tancats en el seu moment. Aquí n'hi ha el perill d'això, que una mesura cautelar suposa el tancament d'un mitjà de comunicació sense que n'hi hagi hagut judici. Per tant, fins a quin punt podem considerar el poder judicial com un garant de la llibertat d'expressió? De vegades és un garant de la llibertat d'expressió, de vegades és al contrari. De vegades és una amenaça contra la llibertat d'expressió. També hi ha hagut altres casos que no tenen el mateix caràcter polític, sinó, per exemple, una indemnització per vulneració del dret a l'honor a un nivell econòmic que un mitjà de comunicació gran pot permetre's, però un mitjà de comunicació xicotet no, i ha de tancar. I clar, ahir són dos condenes diferents. Si tu estàs multant i obligues a pagar una multa a un mitjà de comunicació no proporcionada al seu volum, el resultat és que en un mitjà gran haurà de pagar els diners i prou, i en un mitjà xicotet no només haurà de pagar els diners, sinó que a més això li obliga a desaparèixer perquè no té els mitjans econòmics per fer front. N'hi ha algun tipus de solució respecte a això? Com sempre, la solució és que els ciutadans estiguin amatents i el vot i l'opinió pública. Ara, si no hi ha una mobilització suficient o si els ciutadans ja pensen que això ja els hi va bé, doncs ja els hi va bé. És el mateix que parlàvem abans del franquisme. Jo vaig començar a lluitar en aquest camp contra la dictadura quan era molt jovenet i en aquell moment, que no ens enganyem, eren 4 gats. La immensa majoria dels ciutadans ja els hi anava bé la situació de la dictadura franquista. No n'hi havia una gran mobilització. Per molt que després hagin contat les coses, com que aquí tothom estava contra Franco. No és el cas. El 90% de la població donava un suport o actiu o passiu. I una mica passa això. Una democràcia que no té la vigilància activa per part dels ciutadans és una democràcia malalta. Doncs esperem que les coses vagin recuperant-se amb el temps. Sempre estem millor ara de com estàvem fa 30 anys. Això és un consol. Clar, el que parlem és de que les coses s'han de millorar, no de que anem enrere. Ara com ara, comparem amb com estàvem en tots els sentits fa 30 anys i com estem ara. Si tenim raons per estar contents del que hem aconseguit fins ara. El que passa és que no és suficient, sempre s'ha de vigilar i sempre s'ha d'anar endavant. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Alfons López Tena, per vindre així al programa L'Estiu Festa. Recordem, acaba de publicar Catalunya sota Espanya, l'opressió nacional en democràcia, publicat per La Magrana. I també aquesta vesprada, si volen conèixer-lo un poquet millor, si volen assistir a la conferència sobre els límits de la llibertat d'expressió, el trobaran a les 8 de la vesprada a la Casa de la Cultura, dins l'àmbit de la Universitat d'Estiu de Gandia. Gràcies per vindre al programa. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ens acomiadem amb un cantant, amb música, amb Miquel Gil. Ell actuarà el dia 13, el divendres 13, a les 11 de la nit, dins del marc dels espectacles que ofereix la Casa de la Marquesa. Els deixem amb un videoclip i amb vostès, com sempre, ens trobarem demà a la mateixa hora. Adéu. Que no me la pots robar.
Tinc una pena tan teva, que és més fonda que la mar. Si la pena em plena el mar, la mar aguanta la terra el mar aguanta. Per no ofegar tanta pena. Tinc una pena tan teva, ai, tinc una pena tan teva, tinc una pena tan teva, tinc una pena tan teva. Una pena tan teva que no me la pots robar. Tinc una pena tan teva que és més fonda i que la mar. Si la pena em plena el mar, la mar aguanta la terra m'ha d'aguantar i per no ofegar tanta pena. Tinc una pena tan teva, ai, tinc una pena tan teva. Al racó del pareter tinc la barca fondejada, per quan digues que mirem a la boca de l'infern. Tinc la barca embarrancada i sense vela i sense rem. Tinc una pena tan teva, tinc una pena tan teva, tinc una pena tan teva, tinc una pena tan teva. Tan teva que no me la pots robar. Tinc una pena tan teva que és més fonda i que la mar. Si la pena em plena el mar, la mar aguanta la terra m'ha d'aguantar i per no ofegar tanta pena. Pena tan teva, ai, tinc una pena tan teva, ai, tinc una pena tan teva, ai, tinc una pena tan teva, ai. Al racó del pareter tinc la barca fondejada, per quan digues que mirem i a la boca de l'infern. Tinc la barca embarrancada i sense vela i sense rem.